Hem de menjar el mateix durant tot l'any? Doncs, segons la Ayurveda, la medicina del ioga, hem de menjar per estar en equilibri entre els nostres elements i la nostra constitució i el nostre entorn. La nostra constitució té una composició determinada: terra, aigua, aire, foc, una proporció única. Aleshores, per estar en equilibri amb la nostra pròpia constitució, ens hem de posar en equilibri amb el nostre entorn. Si en el nostre entorn hi ha una climatologia molt freda, nosaltres ens hem d'harmonitzar i menjar uns aliments que ens aportin més escalfor. Si en el nostre entorn hi ha una climatologia molt calenta, ens hem d'harmonitzar perquè ens compensi i situar-nos amb més frescor. Així que cuidem la nostra harmonia i el nostre equilibri a través de l'alimentació segons la mirada de Ayurveda.